El passat dissabte, 1 de setembre, es va celebrar el tercer quilòmetre vertical, l'última prova del tercer campionat de Catalunya de curses verticals i que forma part del cinquè circuit de curses de muntanya de les Terres de l'Ebre. La cursa consisteix en una cronoescalada de 7 quilòmetres de distància amb un desnivell positiu de 1.363 metres. Hola, com et dius? Sergi Brau, Villaró. Quants anys tens? 16 anys. Participes molt amb les curses de muntanya? Bueno, sí, ara sí, he fet les dues copes catalanes, tant la de curses de muntanya com la de vertical. Quin és l'objectiu de la cursa? Bueno, com que és l'última cursa de la Copa Catalana, que va bé i a veure si puc fer podi al final. Creus que anirà bé? Sí, vaig veure la cursa, la vaig anar a veure com era i em sembla molt interessant. Una de les novetats importants d'aquesta edició, entre d'altres, és la primera Expo Trail ubicada al poliesportiu de Roquetes, on els expositors van mostrar els seus productes amb paradetres de productes energètics, material esportiu, caminets de massatge i fisioteràpia, entre d'altres. Bé, la veritat, aquestes coses surten de forma espontània. Un dia t'acceptes, tinc que preparar la cursa del pròxim any, la cursa la farem el mes de setembre perquè és campionat de Catalunya, què podem fer per engrescar i que vinguin més a la gent, què podem fer perquè vinguin els sponsors i tinguin els seus productes. Entre membres del trail, xerrant un dia amb una altra cosa. Hi ha alguna novetat al tercer quilòmetre? Em refereixo si hi ha algun canvi al quilòmetre anterior. Aquest any, al ser campionat de Catalunya de curses verticals, que també hi ha 4 proves en aquest campionat, regim per la normativa de la FEC. I la normativa de la FEC, dels quilòmetres verticals, diuen que tots els corredors han de sortir de forma conjunta. A 3 anys el que passava era que sortien els corredors individualment, se'ls cronometrava i al final miraven la diferència de temps i sabien que havia guanyat. Enguany sortiran tots junts, això vol dir que el primer que arribarà serà el que guanyarà. Evidentment serà molt més espectacular la sortida, provocarà problemes quan la sendera s'estreteix, el que farà que la sortida sortiran tots a tota velocitat. Moltes gràcies per contestar les preguntes. Gràcies a vosaltres. Projecte Curses de muntanya a les classes de física, projecte cooperatiu d'alguns instituts de les Terres de l'Ebre, del qual també forma part el nostre centre, va participar en aquesta exposició. Vam exposar 6 cartells per informar de les principals parts del projecte, l'explicació del projecte, models d'activitats realitzades per l'alumnat, activitat del taller de premsa de l'Institut Escola Daniel Mangraner, que va fer un especial seguiment del segon quilòmetre vertical. Pinta la teva cursa, mapa en el qual l'alumnat resseguia en un mapa el trajecte realitzat en la cursa que tenien assignada en el projecte. Finalment, la primera cursa dels instituts que formen part del projecte, cursa que es va realitzar com a cloenda del mateix, a la vegada hi havia una pantalla on s'anaven projectant imatges i vídeos de les activitats realitzades en aquest projecte. Florencio Sales, coordinador del projecte i mestres representants de l'Institut Escola, van atendre molt amablement a totes les persones interessades per la nostra feina. Molt bon dia, avui estem al tercer quilòmetre vertical amb Florencio Sales Vilalta i li voldríem fer unes preguntes de part del Institut d'Escola Daniel Mangraner. Com ha sortit la idea de participar en l'Expo? Bueno, la gent del quilòmetre vertical va organitzar este Expo Trail 2012, que és una fira sobre el món de les curses de muntanya, i com havien fet este projecte relacionat amb les curses de muntanya, doncs van pensar que seria un bon lloc on mostrar-lo al públic en general. La vostra participació en què consisteix? Han preparat 6 pòsters que resumeixen una mica el treball que han fet al llarg del curs i estan aquí penjats en uns plafons, en un dels estants de l'exposició. Bueno, moltes gràcies. Espero que vagi. Molt bé, moltes gràcies. Al llarg del matí també es van fer xerrades explicant mètodes i consells que poden utilitzar els corredors i corredores per participar a les curses.